dic Joan Estellers Palanca, tinc 84 anys i em vaig casar l'any 53, portem ja 60 anys de casat. Van fer duració. No són Barbies, no són Barbies. Són boníssims, eh? Sí. Sí, noia. Ja em citaràs bé. Ens vam conèixer a València, ens vam casar a l'església de la Mercè. Vam celebrar el convit amb cançoteres de passeig de Sant Joan Diagonal. Després vam tindre la teva mamà, o sigui, la Carme, la teva filla. Teníem també una tenda de perfumeria i merceria a la calle Montseny, número 5. I allà vam passar uns 15 anys i després ja vam vindre a viure aquí, al carrer Martí, 130, en aquest pis. El dia a dia és al matí ajudar a aixecar la mamà, la dutxem, ve la Xanet a ajudar un parell d'hores al matí i la banyem a la dutxa, l'arreglem, la vestim. Després li fas l'esmorzar i després, mentre està aquí la Xanet, aprofito per anar a comprar, fer la compra del dia i després fer el dinar, donar-li el dinar. I després el posem també a dormir, a fer la siesta una horeta, de 2:30 a 3:30. Els palets, a mi també m'ha arrencat un plet aquí, de les orelles també. I quin dia anireu a la perruqueria? La setmana que ve. I després també hi ha a preparar-li el berenar. I després, si posar-la a fer pi quan té gana, ja ho avisa per això, li posem a la cadira per fer el berenar. 3. Cógete. Fes pipí, guapa? Ahora sí, ahora sí. I ja està. I després també li expliquem coses, li fem xocs també. Ai, sí, també m'agradava el pintar, sí. I ara perquè vagi fallit per allí, perquè... I no és això, la vida ha de ser d'una altra manera. Ja la conec, això de ben recordar. I és que aquest senyoret és el que fa més gràcia. Juguem a les cartes també, unes partides per distraure una mica, o li ensenyo àlbums de fotos també. De Sant Genís de Palafolls, al març de 1985. Aquesta, número 11. Però això és tu. No, vaig llegint. 11. Divendres Sant, 24 de març, veus, per exemple, aquesta? Aquesta un l'11 és de... No. Sant. Sí, és exacte. El divendres Sant del 24 de març del 1989.
a Miramar, a Montjuïc. Aquesta, que és la número 2. En fi, perquè per distraure-la, els àlbums de foto que tenim de fa ja uns quants anys, en tenim diversos, i així per se distraure una mica. I després ja li fas el sopar, allà a les 7 o 7 i mitja, i després a posar-la a dormir. Això és la feina de cada dia, posar-la a dormir. Veus? Potser ara potser s'encén ara, però tot el dia està tapada. M'ha fet bon temps, doncs no. A veure si ve. A ver, chécate un poquito el culete, a ver. 1, 2, otra miqueta. I en fi, si necessita una cosa per la nit, pues ja també em crida, i si no, pues a dormir. I això és la feina de cada dia. Després vaig fer un curset també per a, en fi, de cuidador, per a saber com l'hem de cuidar-la així i moure-la, i en fi, saber la malaltia que té més o menys per anar cuidant-la. Crec que potser pues, érem uns 22 o de 22 a 25, depenia. Hi havia dies que faltaven 2 o 3. Si t'has de respirar, la cosa ja és més difícil, però ho farà millor amb això, sí, ara va ser gran com molt. Estan complets, però bé, sí. I s'han pres bastants coses per poder cuidar millor, sí. Abans d'operar-la pues, també va passar una mala nit, també, vomitant tota la nit, vomitant. Vaig tenir que canviar 5 o 6 camises, ja no me'n quedaven més camises ja per posar-li, perquè sempre s'embrutava i vaig tenir que canviar tot el llit i tot. I allà a les 6 del matí pues, ja vaig telefonar a urgències i la van portar a l'hospital per operar-la. I després que la vam operar, pues ja es trobava més bé. Ja. Mira aquella d'allà. Aquella d'allà és allà? Sí. La foto? Molt bonica. Sí, també. I a vegades i tant ens apaguem tots. Estava més bé, i en fi. Encara que hi ha ratos, però tampoc no em coneix, ves. Es pensa que sóc el seu pare, el pare sacristant. Això mateix. El seu papà l'ajuda molt per A dibuixar? Sí, senyor. El seu papà l'ajuda molt. No sap qui són. Només se'n coneix, però ja no se'n recorda ni com seré jo tampoc. La seva mare ja s'ha perdut bastant. Ja. La O, la L. Tirar-me el got, abocar-lo allà i en fi, no sap el que fa sense saber per la boca i se'n va tot per terra i ja ho netejar-ho i no passa res. Bueno, això que canvia el gènit, pues sí, però és la mateixa malaltia, així és que sí, de rato que coneix tot i enraula molt bé, però quan s'enfada, pues, escolta, ja no el coneix perquè té moments que no, com si no fos ella, saps? Si s'enfada ja és un gènit molt fort. A tirarlo todo por los caños. Que no voy a tirar la raíz. No hay que tirar nada, Solita, no hay que tirar nada. Te lavaremos los dientes. Siéntate tú. A ver. Tienes que ir ahí con la boca limpia.
déjame a mí que lo haga donde quiera. Va fer l'enfermetat perquè millor no s'arriba bé la sang al cerebro i així. I clar, trastoquen una mica. ¿Por qué? Porque no, Sole, no. Sole, ¿por qué? Després ja torna normal. Així. Llavors, quan la posem al llit, doncs que no vol que la posem al llit, que vol anar de passeig, però si les cames no l'aguanten, com hem d'anar de passeig. Ella diu, clar, se recorda quan sortíem, perquè clar, no era una dona molt activa, no parava. Quan no estava jo en l'orquestra, els dissabtes per això sortíem quan feia bon temps, doncs anàvem a la platja, a passejar o al Tibidabo o al Parc Era d'estar-se a casa, no li agradava molt sortir a fora. La nostra edat, hem d'esperar, en fi, les vostres visites i anar passant els dies.